Molt bon dia, benvingudes i benvinguts al Passeig de Sant Joan i aquesta carpa que hem preparat especialment perquè som a les portes de Nadal i estem molt a prop del Mercat de la Basseria, en aquest espai provisional que ocupa aquest equipament municipal, però que, escolteu, està al Rovell de l'Ou, està ple, venim ara de fer un cafè, aneu als mercats perquè fa molt i molt goig. I mireu, pels que sou clients habituals i pels que no, doncs hem preparat una activitat aquí a peu de carrer que ens agrada molt, que és donar-vos alguna pista, alguna recepta sobre alguna preparació nadalenca. Ho farem amb un cuiner habitual, amic de la casa, que és el Jordi Esteve. Ell és el xef i el propietari del restaurant Nectari de Barcelona, situat al carrer València, número 28, obert fa 15 anys, em sembla, Jordi? 15 anys que és obert, 17 anys ja que és obert. I bé, ens agrada molt fer aquesta activitat amb ell perquè el Jordi és d'aquells cuiners que navega entre la tradició i la creativitat. Per tant, sempre podem fer alguna recepta que potser ens sona, però li donem un punt d'actualitat, de diferència, amb producte de proximitat, mediterrani o no, perquè en tenim un, per exemple, que no seria ben bé nostre, però que té molta qualitat i que us l'ensenyarem perquè val la pena que el conegueu i que el demaneu quan aneu a comprar. L'acompanya l'Alejandro Torres, que forma part de l'equip del restaurant, i us demano un aplaudiment primer de tot per escalfar una mica aquest matí de dissabte i aquest dissabte de Nadal especial que estem celebrant en un dels mercats municipals de Barcelona. Crec que teniu tots aquest paperet perquè podeu anar seguint una mica la recepta. I començarem amb aquest entrant, podríem dir. Com el planteges tu? Com un entrant, com un plat fort, depèn de la gana que tinguem, també. Sí, hola, què tal? Bon dia, benvinguts. Gràcies per estar aquí. Jo aquest plat el plantejo com un entrant o com fins i tot un aperitiu de pica-pica al mig de la taula. Perquè al Nadal el salmó és un dels plats o del producte que més utilitzem a casa i que comprem. Llavors, per no tenir el típic sashimi de salmó o els tacs de salmó, poder-li donar una altra modalitat, un altre tipus de plat més modern dins el producte que utilitzem. Llavors hem pensat fer uns raviolis de salmó, que són molt senzills de fer, encara que siguin molt complicats, sense pasta, que la pasta diguéssim seria el salmó, i després els trossets que ens sobraran és amb el que farem el farcit. Això és una recepta base molt senzilla, a partir d'aquí es poden anar afegint més coses que a la gent li agradi. Vull dir, nosaltres, ara començarem amb la xalota. Nosaltres utilitzem xalota pel farcit del ravioli, perquè és una ceba més suau, que potser fa molt temps no es coneixia gaire, però ara que cada cop la gent va utilitzant més, una ceba més suau, que no pas la ceba. Després, tothom té el fulleto amb la recepta? Sí? Perfecte. Com he dit, començarem a tallar la xalota. És important que els ganivets estiguin ben afilats a casa, perquè si no, en lloc de tallar, el que estem és xafant la ceba o xafant la xalota, i el que fem és que tinguem a l'aigua de la ceba i que el sabor del ravioli i del producte que fem sigui molt diferent. I són coses que no li donem importància molts cops. Ara no sé si se sent, s'escolta, ara? No. I jo sempre amb la sogra tinc un problema, perquè diu no els afilis perquè em tallaré, i després afilo el meu i utilitza el meu i no utilitza el seu. Saps? No, és mentira, Però és veritat això que diu el Jordi, sí, és tan important com ho fem des de l'inici fins al final, tot importa, Sí, clar. Com la qualitat del producte, com la manera, com manipulem els aliments, tot influeix en el resultat final. Sí, i molts cops tenim el vici de casa tenir els ganivets sense afilar. Bueno, perquè
pensem que no hi pensem, jo Clar. crec, no? No, perquè no hi pensem. Però després quan el tens dius, ostres, Clar. que bé, no? O que bé que va ara, no? Sí. O potser no sabem on portar-los, però avui en dia hi ha molts jocs on podem portar els ganivets a filar. Hem tallat dues, Sí. Dues unitats, així ben picadeta, perfecte. Ara continuarem amb les càperes, que tothom coneix. Penseu que les càperes estan encurtides, té un toc avinagrat. El cogombret també, el cogombret també que tenim aquí, penseu que també és avinagrat. Llavors, estan amb cuidado amb les proporcions tant de càperes com de cogombret. Ja que si no pot ser una mica desagradable el ravioli massa vinagrat. Si la fem a casa, si ho intentem, el primer dia val més pecada prudent, no? I després, si de cas, si la repetim, Exacte. ja n'afegirem més. Són productes que són fàcils de trobar, com veieu. Ho podem trobar a qualsevol botiga, a qualsevol mercat. És un plat, de moment, ara pensava, és veritat que hi casen molt bé, no? Els envinagrats, amb el salmó, amb les mantegues, no? Que ens porta una mica al nord d'Europa, no? Sense haver-lo tastat i sense que l'hagis acabat, no? Però mentalment, oi, Jordi? Sí, totalment. És un plat que ens recorda o ens transporta, no? Al nord d'Europa. Però que és curiós perquè durant l'any potser no mengem el salmó com quan ve Nadal, no? Quan ve Nadal ens ve al cap, no? El salmó fumat, el salmó marinat, i durant l'any potser no n'utilitzem. Aquest salmó, com veieu, és molt diferent. Ensenya'l, perquè no sé si el veuen des d'aquí. Sí? Veieu bé? És un salmó soqueille, és un salmó d'Alaska, hi ha 5 varietats d'Alaska. Aquest és el salmó més magre que existeix al món i a Alaska, i té molt poc greix, llavors ens dona una consistència també a la boca de ravioli. I com veieu també té un color molt més vermellós, no? Quan diem color salmó, això no seria ben bé el color salmó que tenim al cap, no? Té un color com un to més pujat, oi? Totalment vermell, molt diferent al salmó tradicional que estem acostumats, i és per l'alimentació, senzillament és per l'alimentació dels crancs que mengen, que no té... dels salmons que no s'alimenta de pienso. Això és igual que el peix, quan ens diuen el peix salvatge o el peix de piscifactoria, la diferència de preu és evident, però per què? Doncs perquè les captures són diferents, l'alimentació és diferent, la qualitat és diferent. Que no passa res, però que ho sapiguem, només. Ara l'Alejandro està picant el que és l'anet. És el que diem, ho estem fent amb anet, però ho podem fer amb gantra, ho podem fer amb sàlvia, si us agrada la sàlvia, vull dir, podem utilitzar el que tingueu. Mentre ell va picant això, ja tenim el que és el preparat. Aquí el que farem, ara l'Alejandro us ensenyarà a fer una maionesa, però fem una maionesa sense ou. La farem només amb l'emulsió de la llet i l'oli. Una mica de sal i de pebre. El sabor és diferent, ens donarà un sabor diferent en el que és el salmó i en el farcit. Deixa-li aquí. Ja està. Perfecte. Ara us anirà fent... Nosaltres li diem lactomaionesa. Aquí tenim el salmó. Aquí sí que és imprescindible, que el ganivet estigui afilat, Sí. si no farem una destrossa. Molt important.
Fins aquí ens sembla que ho podem fer a casa, no? Més o menys. Sí, la veritat. Fins i tot el salmó, si no teniu els ganivets ben afilats, el que podeu fer és ficar una mica al congelador, que agafi una mica d'estructura i us serà més fàcil a l'hora de descalopar el salmó. Mira, ja us ha donat un truc, el Jordi, un truc de cuiner, Tant el podeu fer aquest ravioli amb salmó cru, si us ve de gust, com en salmó marinat com en salmó fumat. O sigui, tant de els tres salmons podeu utilitzar-los. L'únic que si ho feu cru, jo el que us recomano que salpebreu abans el salmó, sal, pebre i llavors fem els raviolis, perquè aquí ja comença una cocció al peix cru. Clar, quan diem peix cru, no, Jordi? Sempre que li afegim alguna emulsió, algun líquid, ja comença un procés de cocció. Del tot cru ja no és. Exacte. És com un cuinat natural, no? Podríem dir. Exacte, si li posem algun cítric o si raiem una llimona, una taronja, la carn ja comença a tenir una evolució de cocció. Ja veurem que amb el temps i amb les hores va canviant el color. Llavors aquestes coses s'han de fer una hora abans de menjar, perquè si no tindràs punts granatosos, punts com si estigués malalt el salmó, però no és això, és de la cocció de la sal que tirem o del pebre. Muy bien, ahora para nuestra lactonesa, que es nuestra versión de alioli, con un toque lactoso, vamos a ocupar 100 mililitros de leche, un diente de ajo. Al momento de cortar el ajo lo parto por la mitad, le quito el germen para que no esté picante y no sea un poco amargoso. Una pizca de sal y bueno. Quin oli hem utilitzat, Alejandro? Se puede utilizar aceite de oliva y de girasol. De oliva nos darà un gusto, no? Ajá, más el de oliva y el de girasol es más neutro. Molt bé. Però ho podem fer igual, Vull dir... Sí, l'únic que heu de vigilar no utilitzar un oli d'oliva que sigui una varietat molt astringent, que al final el que ens donarà és agressivitat al plat i el que busquem una suavitat. No? Llavors, si agafem una oliva arbequina, doncs és molt millor, un 0,3, 0,5, molt millor que no pas un altre tipus d'oliva. Primero trituramos bien el ajo con la leche para que se integre. Yo que soy mexicano, a mí me gusta integrarle un poco de chipotle al inicio o algún picante jalapeño. Ustedes podrían integrarle alguna paprika, orégano. Un ingrediente que pueda complementar también a nuestro salmón. Muy bien. Ya que tenemos todo integrado, vamos integrando poco a poco el aceite de oliva o girasol en forma de hilo. Quina traça, No necessiten ajuda ni res. Les dues mans ocupades, tu. Clar, ens queda un color molt més blanc, no? Absolutament blanc, de fet, no? Sí. Però mira, si tenim algun intolerant a l'ou, doncs en aquest cas no hi hauria problema, podria menjar perfectament. Que ara les taules cada vegada es compliquen, no? Sempre hi ha més al·lèrgies, intoleràncies i... No, Jordi, això ho noteu a casa, no? Al restaurant també? Sí, bastant més, Abans, per exemple, intolerants podien entrar cada 2 setmanes, ara cada setmana hi ha intolerants o hi ha celíacs o per desgràcia hi ha 1000 coses, no? Bueno, aquí el que veieu, jo el que he fet, vaig juntant trossos de salmó que anem tallant i llavors amb l'aro el que vaig fent és el cercle del salmó per després fer els raviolis. I com veieu, no necessitem un recipient especial, un utensili especial, no? Podem... alguna cosa rodona... Però podria ser un got cap per avall,
una tassa de cafè, vull dir que no hi ha... No hem de comprar un motlle especial per fer aquestes rodones. Perfecto, si observamos la consistencia de este alioli, por nuestro aderezo es un poquito más espeso, eso dependiendo de la cantidad del aceite que necesitemos. Por ejemplo, a mí que me gusta más espeso, ya que está emulsionado, le puedo agregar el aceite, así un golpecito. I així com la maionesa és més fàcil que es talli, això jo n'he portat una feta, dic per si de cas. Sí, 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 ¿eh? Quina Pero poca por algo se confiança. aprende, ¿sí, no? Però estem meravellats, ja. tu, com ho fa aquí, no? Yo lo que recomiendo también al inicio es ponerle un recipiente un poquito más ancho, como una olla pequeña, e ir moviendo, removiendo, removiendo e integrando sin parar. Yo me apoyo de una toalla húmeda o una toalla seca para que el inserto de abajo no se nos va a mover, si no, baila con nosotros. No, ens hem fixat amb el truc, I eh? molts cops la vibració amb la taula, no sé el per què exactament, però fa que no s'integri bé l'oli i es pugui tallar la maionesa. En canvi, si deixem un tovalló, ens fa com un amortiguador i s'incorpora perfectament. Ja tenim dos trucs, eh? El del ganivet al congelador, per si no el tenim... El salmó. Ai, el salmó, perdó, no el ganivet. Ai, en què estaria pensant jo ara? El salmó al congelador i aquest drap humit o paper, no? Una miqueta humit Sí. de suport per pel got del batedor o del recipient que fem servir per fer aquesta emulsió. Fem lactonesa, allioli, maionesa o el que fem, eh? Exacte. Le agrego un poco de mel. Sí. O cebolla. Jordi, parlem una miqueta més del salmó. Fa servir aquest salmó ja fa bastants anys. Sí. No sé si que ets ambaixador, però sí que ets un dels cuiners que l'utilitza més i parla de les seves propietats i lloes les seves propietats, perquè és més sostenible, perquè té una altra qualitat... Bueno, perquè per mi, sempre que utilitzo un producte, qualsevol producte, sigui el salmó o el que sigui, m'agrada saber l'origen i estudiar d'on ve i quines propietats té i tot el que és al voltant del producte. I el salmó de l'Asa ja fa molts anys, com ella diu, que l'estic treballant i el presento perquè al final és un producte de moltíssima qualitat. El mar que hi ha a l'Asca és dels més sans que tenim i hi ha 5 varietats, vull dir que no és el salmó que sempre mengem. De les 5 varietats tenim el soqueie, tenim el teca, tenim el real. Llavors cada un té un sabor diferent, té un color diferent, té més greix, té menys greix i és més saludable. Llavors a partir d'aquí, fa uns anys no, però ara cada cop més es troba més salmó salvatge en supermercats convencionals o en mercats, on sigui, quan abans no en trobàvem mai de salmó salvatge, i ara veus salmó salvaje d'Alaska, no? Quan això no passava mai abans. Bueno, al final és una mica també la cultura de poder anar provant i veient que és un producte de màxima qualitat. I aquest color és natural, és del salmó. Vull dir, és del que s'alimenta a Alaska, dels crancs, del que s'alimenta. Llavors això fa que tingui aquesta tonalitat. Perquè algú d'aquí ha provat salmó d'Alaska? No. Sí, bueno, vosaltres sí. Jo suposo que ve donat aquesta implantació perquè, no sé si ho sabeu, però amb els anys és un dels peixos que més consumim a casa, no? Malauradament hem perdut una miqueta de cultura gastronòmica i acabem demanant o consumint 4 o 5 espècies només de peix perquè no cuinem tant a casa, etc. Es consumeix molt salmó i segurament ells han trobat un bon mercat per introduir-se. Per tant, ara que ja el tenim introduït, demaneu-lo. I amb això podríem parlar de qualsevol altre aliment o ingredient. Si no el trobeu al vostre mercat de referència, demaneu-lo al vostre comerciant o paradista, perquè així segurament us el portarà. I això fa que llavors la biodiversitat dels aliments i ingredients estigui... Sí, això fa que el mateix paradista digui, ostres, m'han demanat salmó d'Alaska, no? I al final, si és un no passa res, però si mica en mica li van demanant,
això fa que aquest paradista i més paradistes tinguin aquest producte al mercat. Al final no ens ha de fer vergonya molts cops, i ho dic per mi també, perquè ara potser ja no, però fa uns anys és veritat que vas al mercat i potser no veus alguna cosa i et fa cosa demanar-ho, no? I al final no ens ha de fer cosa, perquè si no ho tenen, no ho tenen, i si ho tenen te'l buscaran, no? Tot el millor. Bueno, amb els retalls de salmó, no es llencen els retalls de salmó. El que fem és els piquem i ho integrem en el farcit. Val? Perquè molts cops hem de pensar que no s'han de llançar les coses. Añadirem una mica de la lacto. I el que farem és lligar-ho una mica, no sé si es veu aquí. Que quedi homogeni. Perquè això ens farà que el ravioli se'ns enganxi una amb l'altra i ens quedi més compacte. Sal tens? Sal? Sal y pimienta un poquito. La sal heu d'anar amb cuidado, si és salmó marinat, cuidado que està marinat en sal i no us passeu de sal. Si és salmó cru, llavors sí que l'heu d'alinyar bé, perquè si no quedarà soso. I si és fumat, cuidado, perquè el fumat normalment són bastant potents. Per exemple, Alaska, que fuma el salmó, és un fumat molt intens. És un fumat molt, molt intens. Ara pensava, una alternativa, si volem provar també, seria truita de riu, no? També. Que seria un producte més nostre, per tant, si no volem comprar salmó o ja la recepta ja l'hem provat i volem provar altres coses, la truita de riu seria el mateix, no? Exacte. Nosaltres també utilitzem la truita de Tabascan, aquesta allà cap a la Vall d'Aran. El Pallars, sí. El Pallars. És una gent encantadora, a més. Això també fa molt, que tu utilitzis potser més un producte o un altre, perquè que tu pugis al Pallars, que et tractin bé, que t'ensenyin com les alimenten, què fan, com ho fan, doncs això també fa que tu puguis transmetre valor al client i donar-li més valor al producte, no? Perquè la truita és un producte boníssim, però és veritat que en consumim molt poc. I hem de sortir una mica a vegades dels clàssics, que sempre és el mateix, no? Si el llobarro, si el turbot, no? Al final, nosaltres al restaurant hem decidit, per exemple, tenim una barca de pescadors, també, que li comprem el peix que porta. Potser en una taula li pot tocar dorada, en una altra li pot tocar pagra, en una altra li pot tocar rap, perquè ens quedem una mica el que porta, no? I intentem que no només utilitzar llobarro, no? Bueno, adaptar-se, no? Això és veritat que els cuiners potser s'ha revertit una mica l'ordre, no? Abans demanàveu molt, vull això, i ara és una miqueta al revés, no? El pagès, l'elaborador, el pescador us diu, doncs mira, tinc això, i tu dius, doncs mira, bé, la creativitat funciona al revés, no? Doncs mira, farem aquest plat avui, no? Clar, ha canviat molt, no? Abans. Con el producto que tengamos del día y también valoramos mucho lo que es el trabajo del pescador. Claro. Nos tocó ir hace un año, en agosto. Li vaig fer una sorpresa que volia anar. Yo me di una sorpresa por mi cumpleaños y vaya sorpresa. No sabía que me mareaba en los barcos, así que desde está bien conocer. Por eso, desde las 5 de la mañana hasta las 5 o 6 de la tarde están los pescados. Qué bonito regalo, Jordi Esteve. Bueno, una tarde inolvidable. No, però és superimportant, perquè jo sempre dic, ens arriba a vegades el peix, o jo que vaig molt als mercats, perquè disfruto molt i aprenc molt dels peixaters, perquè nosaltres en sabem, però els peixaters en saben molt, porten potser més anys que nosaltres, i clar, quan tu et tires des de les 5 del matí o les 4 del matí a alta mar i veus que ja seleccionen la gamba, a vegades t'arriba i dius, però si no és gran això, està barrejada, però clar, a alta mar te l'estan seleccionant allà, amb les onades, amb no sé què, amb el fred, amb el sol.
Clar, és un espectacle. Quan ho vius, dius, bueno, aquests es mereixen Sí, un monument. un monument, perquè és duríssim, és que és duríssim. Hem de valorar més, tota aquesta gent que ens Valorar molt proveeix més. i ens alimenta. Sí. A més, hi ha gent que està molt, no sé dir-ho exactament, molt sola, però clar, estan en un vaixell al mig del mar cada dia i són 4 mariners. Llavors s'alimenten, vull dir, entre ells i la ràdio, saps com aquell que diu? Perquè estan cada dia allà. I és molt maco perquè, bueno, aprens molt. I cuinen a alta mar, ells. Nosaltres vam fer un arròs a alta mar. La Però, clar, cuina de bord és famosa, no? Els receptaris, les receptes que després han vingut als restaurants, oi? Sí. I a les cases. Clar, per nosaltres era molt complicat, però és que ja ho teníem per la mà, saps? Es feien al cafè, es feien, vull dir, una passada. Bueno, això ja ho tenim, com veieu. El que fem, que hem agafat un altre aro, una mica més gran, per acabar de donar la forma de ravioli. De ravioli. Val? I tot el que són els retalls no es llença res, es guarda tot, Home, importantíssim això, Jo crec que això Sí. ja ho tenim integrat. Hi ha gent de la que està aquí que ja ho portava de casa de fa anys, no? Que això abans s'ensenyava i no es llançava res, aprofitava per fer una altra recepta, però ara sembla que afortunadament torna, no? Aquesta tendència i bé. O si no, no comprem tanta quantitat o congelem, que els congeladors són els nostres aliats i els nostres amics. Si no saben què fer-ne, abans de llançar el menjar, sisplau, congelem-no, no? Però del pa sec podem fer pa ratllat, hi ha tantes coses, no? Que de vegades... Però els congeladors no sé si són aliats o enemics, Perquè a vegades No. tenim el vici de congelar massa a casa. Home, jo congelo ganivets. No, però molts cops, jo és que poso la meva sogra perquè viu amb mi, no? Però és que dius, hasta que no buidis el congelador no compris. I es tira 20 dies, saps? Perquè està que no vegis. I el que hem de fer és comprar més sovint i anar als mercats més sovint. Però jo vas als mercats, veus els productes que hi ha de temporada, ostres, ara comença el pèsol, comença la fava, i et donen moltes idees i molta creativitat, perquè al final, davant un paper i comprar, Home, No és el els que mateix. tenim al mercat a prop és veritat, Perquè hi pots passar cada dia gairebé, no? I dir, mira, avui em compro... Però hi ha gent que potser el té una miqueta més lluny i per això també ho recomanem, que tot és vàlid. Ara Alejandro ja està tallant els espàrrecs, ¿no, Alejandro? Sí, ahora voy a cortar un espárrago blanco que igual lo podemos encontrar en cualquier tienda. De calibre O gordo, no? I de qualitat. Això Sí, ja ho és- entenem també, no? Algunos cortes rectos, lo divido en 4 para que nos ayude a decorar y en la guarnición que el espárrago se mantenga de pie. I tu, Jordi, has posat una miqueta més de lactonesa, uns punts de lactonesa amb una Exacte. màniga, no? Uns punts de Pastissera. lactonesa, on aquí afegirem el caviar. Sembla un paisatge, no?, una mica, oi? Bueno, ja paraules majors, Ara aquí. Fas servir algun caviar especial, tu? O alguna marca que prefereixis més o que hagis tastat? O... Jo la que l'utilitzo normalment és Rio Frio. Ah, l'utilitzo. seria de proximitat, Sí, és de Oi? la Vall Perquè és d'Aran. aquí de Sí. Granada, és? De Huelva, d'on és? Sí, d'aquí baix de... D'Andalusia, doncs, Andalusia. és veritat. I a vegades també utilitzem Reial Caviar, Bueno, que també... que és un altre és proveïdor. molt I que no tenim un proveïdor fixe. bo. Ara direu, home, el caviar és car. Home, sí. Però si Sí. comprem una llauneta petita i el fem servir per aquestes elaboracions i així... Però aquest caviar és d'Arengà. Sí, sí. D'Arengada, aquest? Bueno, no que el és més... caviar, No, caviar. però és igual. Jo ho aviso perquè de vegades dius, home, és que feu servir alguna cosa que és una mica massa cara, però bueno, dosifiquem i per una celebració molt especial doncs sí que ho podem fer servir. Sí, pensem que avui en dia, com que passa això que gastem potser menys o és car, les cases de caviar fan caviar hi ha unes de 10 grams potser, que són més econòmiques i al final amb 10 grams podem fer 2 o 3 plats que al final tampoc és tant... L'únic que diem caviar i ja diem, hòstia, caríssim. Clar, si et menges una llauna de 100 grams és caríssim. Però si comprem una llauna petita i ho dividim en el plat, Exacte. doncs és diferent, no? Ponemos un poco de microbrotes
para que no digan que no comemos ensalada, hay que comer más Hombre, sano un Alejandro, poco. vaya trampa. Claro. Vaya trampa esta. Está equilibrado. Sí, sí. Bueno, el espárrago també en cuenta. Ya, el espárrago cuenta. Això fàcil de trobar, també avui en dia. No? En principi els brots als comerços es troben. Sí, fa anys potser era més complicat, però ara cada cop més crec que hi ha més I si no, brots, demanem-los. Sí, si no, Demanem-los. exacte. Ahora lo que estamos utilizando mucho son las plantas silvestres. Ah, molt bé, també. Estamos Sí. dándole ese provecho que, bueno, anteriormente yo no lo conocía y muchos no le dábamos. Y ahora las usamos en algunos platillos de nuestro restaurante. Una como mica de en tartar recuperació, esto. Sí, no? estamos Molt tratando de bé. recuperar. Sí. Estem amb aquest projecte, plantes salvatges, que les tenim aquí, que són comestibles, que es poden menjar, com les ortigues, per exemple. Sí, les ortigues, és veritat. I doncs, bueno, al final això ho utilitzem també com a amanida o per acabar algun plat o per afinar algun plat, perquè al final són molts sabors que tens a la boca i no és el típic, no sé, fulla de roure o radicchio, sinó que juguem amb moltes més textures més divertides. Vale, doncs aquest seria el primer plat, val, que faríem per festes. Al final és un ravioli de salmó, és el mateix salmó, però és diferent. Al final és divertit, no? Fa goig quan ho portes a taula, la nit de no? Cap Que d'Any, no? exacte, Escolta'm, que no els em tacs de sembla. salmó que estem acostumats i que sigui algo diferent. Un aplaudiment, no?, per Molt aquests bé. platars que ens han fet el Jordi Esteve i l'Alejandro Home. Torres. I anem a la Vale. part dolça, eh? Sí, Que ja sabem, dius, home, dolços, però si estem de torrons fins aquí, de polvorones, mantecados, i jo què sé. Però aquí jo ho he pensat així. Em portes dos, una molt fàcil que la podem fer per festes i no, Jordi? sí. Hi ha una elaboració. Déjalo ahí abajo, por favor. I una altra que jo me l'he mirat com d'aprofitament. No sé si és així. El braç me l'he mirat una mica com a aprofitament, també. Sí, perquè sempre els torrons sobren, sempre. Sempre en sobren. En comprem més dels que Dels que ens toca. podem menjar. I llavors el que hem d'intentar és doncs, bueno, aprofitar el que ens queda a casa per festes o per Nadal per donar-li doncs, una altra utilitat. Una altra vida. Bueno, aquí que no tenim forn, però us farem el procediment de com fem el pa de pessic, un pa de pessic molt senzill, molt fàcil de fer a casa, que al final és el que busquem a casa, que no sigui complicat, perquè si té més de 4 o 5 coses ja se'ns fa difícil. El bol, on és tu con el bizcocho? ¿Es qué? Sí. Què necessitem? Un bol d'aquests? Sí. Pa de pessic, que a més, a vegades ens fa mandra. Sí. I això sí que és econòmic. Molt més sa si ho fem a casa, que si no Molt. comprem, no? És que Aquests totalment. pans de pessic ja fets, que estan molt bons, no dic que no, No, però... no, però és la manera de fer a casa i molts cops tothom tenim farina a casa, tenim sucre, vull dir, tenim ous i tenim llevat, vull dir, no necessitem més. I fins i tot si ens fa mandra encendre el forn es pot fer al microones, vull dir Exacte. que és algo molt I fàcil. si tenim canalla, ens poden ajudar Vale, a fer-lo. I després, per esmorzar i endur-s'ho al col·le o per berenar, Exacte. és un bon aliment. I l'única vegada, et dic, se'ns fa tot més difícil i tot és més fàcil a vegades del que ens sembla, Bueno, aquí el que fem és afegirem 4 ous, el sucre i el que s'ha de fer és batre. Batre i que emulsioni. I molts cops també tenim tantes coses a la cuina que després vols anar a buscar el túrmix i per mandra no l'agafes. O vols anar a buscar alguna cosa i per mandra no perquè està darrere d'aquells catxarros de no sé què. I sempre dic, és que has de tenir lo just i necessari per després anar-ho a buscar, per després vols un suc de taronja, és que com que ho tens guardat a l'armari de dalt, ja no l'agafes i no et fas el suc de taronja. I ja, saps? Compres un suc i et menges el suc fet. És com el túrmix, que compres el túrmix i després vas a buscar les varilles i mai estan les varilles. Saps? Home, si et passa això és que cuines poc. No? Sí, Si no trobes les coses, però és que com no que no les és fas una- servir massa. Clar, com que no les utilitzes, les vas arrinconant. Val. Sempre amb aquest truc que ens han donat, veieu? No se'l treu d'aquí. Jo ho faré a casa, això. Va, és molt senzill.
Hem posat aquests 4 ous i 80 grams de sucre, no? Alejandro Sí. i Jordi? Molt bé. Sí. Això és tenir una mica de paciència, que es monti. Escolta'm, tu que has ofert la possibilitat de fer el pa de pessic al microones, jo no l'he fet mai, veus, per exemple? En què canvia el nivell, el volum de calent, el temps? Es fa més ràpid? Es fa més ràpid, es fa molt més ràpid, ho has de ficar a màxima potència Màxima potència? i en 2-3 minuts el tens fet. Va. És una passada. Jo ho faig, bueno, tinc 2 fills i a la meva sogra li costa perquè és de les d'abans. Però quan ho veu i veu lo fàcil que és, diu, doncs no és tan difícil. I és veritat, és que no és tan difícil, al final és que és un moment. No, trigues més a batre els ous que... Sí, que fer-ho perquè normalment el microones la circunferència és més petita, el forn és més gran, potser tens motlles més grans, i aquí agafes els flexipans rectangulars o rodons, i és que en 2 minuts és una passada. Mira, podem provar també això. I encara si voleu més fàcil, doncs agafeu la massa sense barrejar, només barrejar una mica. Si teniu sifon a casa, sabeu el sifon que va en cargues? Ho poseu dins del sifon i ja està, dins un got de plàstic, 1 minut i ja teniu el pa de pessic fet. Home, això ja, sifons ja, no sifó del vermut, El sifó, l'utensili. A veure si ara explotaran les cuines a casa. Bueno, veieu els ous? No sé si es veu. Veieu que va agafant ja la consistència. Tengo colador ahí para servir. Sí? Ah, no, acá lo tengo. Llavors ara afegirem La farina, no? la farina i el llevat. Ah, tot barrejat ja, Tot barrejat. Vale. Per tant, la culleradeta de cafè de... Ah, no, això no, El bicarbonat hem posat Sí, bicarbonat sí, també? sí, Ah, també. d'acord. Doncs Ara el fem llevat, la la llengua. farina i el bicarbonat. Això ho tamissem perquè és molt millor per pessic per incorporar i a casa millor perquè a vegades reaprofitem la farina del que haguem fet i si hi ha alguna impuresa, Alguna resta. doncs la traiem. Ara ho incorporem amb una llengua. És que res és perquè com que hem muntat els ous, el que no volem és que els ous es baixin i ens quedi una sola sabata. Val? Llavors el que fem és incorporar-ho. I ara tal qual ho tenim així, ho podríem posar al microones, Quedaria de conya. L'únic, en aquest cas, com que volés alhora gitar-ho, necessitem una... Com es diu això? Que ens quedi pla, una planxa. I el motlle, el suques amb alguna emulsió, amb oli o amb mantega o no? Si és d'aquests que ja venen, que són antiadherents, li fa falta. I si no, doncs li fiques una mica de mantega o de farina i ja està, És que perfecte. aquí, ara si us preguntéssim, cadascú tindria el seu truc, no? Jo li poso una miqueta de llimona, jo li poso una mica de mantega, jo li poso una mica de canyella, no? Segur que cadascú... Posaven iogurts, no? Iogurt, exacte. Una mica de llimona... Bueno, al final... El pa de pessic cadascú té una recepta gairebé, Sí, a casa. sí. Però això és un pa de pessic neutre. A partir d'aquí li podríem afegir una mica de cafè, si volguéssim cafè, i tindríem mira. un pa de pessic de cafè. Clar. Vull dir, podríem jugar amb si volguem anous, si tindríem Clar. anous o avellanes. Que, per exemple, si fem meitat farina d'ametlla, queda molt bo. Queda molt bo. Perquè l'ametlla li dona un sabor increïble. Sí, les mateixes proporcions, però faríem aquesta 40 i 40, molt bé. Exacte. Bueno, llavors això ho extendríem amb una safata i faríem el pa de pessic. Hem portat un pa de pessic fet. ¿Qué le pasó? ¿Cómo lo tiene acá? Vale. Bueno, aquí hacemos la mousse aquí. Vale, aquí tenim el torró. Aquí afegirem ara, separarem la clara dels rovells.
Escolta'm, això de... Ho he llegit o ho he sentit en algun lloc, de trencar la closca amb un recipient i abocar l'altre? Sí. Això ho feu? És una llegenda urbana? No, perquè sí que és veritat que si els ous són frescos no hi ha problema. El problema és quan tu estàs trencant ous, no? Que estem fent un pa de pa pessic i et surt un dolent, doncs tot se'n va... Clar, has de llançar-ho tot i has de tornar a començar. Llavors sí que quan fem gran quantitat, sobretot, trenquem al costat i els anem afegint. Primera perquè no tinguis problema de que et caigui un tros De closca. de closca Mhm. i després que no et surti algun ou dolent per... Molt bé. O sigui, és més aviat per això, per Sí. evitar haver de llançar-ho tot per si ens surt dolent, d'acord. Ahí tengo más. Separat els rovells de les clares i ara emulsionem, no? El que fem és emulsionar les clares. Aquí tenim el torró de Xixona, que pot ser torró de Xixona, pot ser de xocolata, pot ser el torró que us sobri, menys el de... Menys el d'Alacant, El de... perquè no, allò no tira. Allò no tira. Però bé, és una bona manera d'aprofitar aquells torrons que ens queden després, que estem 6 mesos esmorzant torró. Sí, exacte. És per fer alguna diferent, d'aprofitar-ho. Mentre el Jordi emulsiona, l'Alejandro va barrejant els ous, el rovell i aquest torró tou, diríem. És important quan preparem això, nosaltres hem portat una mousse ja feta perquè ha de reposar 24 hores a la nevera per anar bé, perquè si no està massa tova. Quantes has dit, Jordi? 24 hores, sí, sí. 24 Entre hores. 12 i 24 hores. Tapat? Tapem amb Tapat, film? Filmem, tapat amb sí? film. D'acord. Nosaltres ja hem portat un braç de gitano fet, perquè el veieu com queda. Alejandro, no t'esforcis més, ensenya'ns com queda. Pobre noi, aquí, treballant i després això... No, para que vean lo que les espera. Bueno, les clares ja les tenim, a punt de neu. Vale, i ara el que fem és... Sempre incorporem una miqueta, primer. Incorporem una mica la massa. Això fa que no se'ns pugui tallar, que no pugui haver cap problema. I un cop ja ho tenim homogeni, afegim tot el reste. Fem amb la llengua. És molt més fàcil. Teniu picadora a casa, és més fàcil, ho poseu el torró a la picadora, el tritureu i ja el teniu picat, us estalvieu aquest pas. I després afegim el que són els rovells i la clara.
Aquí també podríem ficar uns trossets de xocolata, si volguéssim, però això ens queda una mica de torró. És la màgia de la cuina, no? Que Sí. pots afegir-hi després allò que més t'agrada o aquells retalls, eh? Exacte. Si volguéssim algú cítric, doncs... Aquells bombons que ens regalen per Nadal, que també duren molt. Exacte. Podem anar fent trossets i posar-los. Vale. Doncs ja ho tenim, no? En aquest cas, veieu? Que la textura és més lleugera, però un cop ho deixem en nevera, agafarà més textura i ens quedarà millor. També una altra opció és posar-ho en gots o en tasses de cafè i tindrem com una crema d'ametlla que es pot menjar també. Ah, mira, també. Una altra manera. Canvies només la manera de menjar i tens unes altres postres, eh? Exactament. Bueno, aquí és el pa de pessic, el que deia, la planxa. Val? Nosaltres l'hem fet al forn, l'extenem i llavors queda completament plana. Si us queda una mica sec a l'hora d'enrotllar s'us trenca, doncs agafeu una mica d'almívar, un pinzell, I ho pinteu, pintem. llavors fa que això se'ns estovi una miqueta. Per aquí. També es pot fer un almívar amb anís estrellat, amb clau, amb qualsevol Amb espècie, algun pintar-ho. licoret, Sí, també? Podem fer algun licoret? també. Jo pregunto. Perquè el licor no sobra per Nadal, Aquí posem... I aquesta crema de cacau, com l'hem fet, Jordi? Igual, és igual. Mhm. L'únic que aquí hem fet una de Xixona perquè veieu, nosaltres hem fet una de cacau. Ah, d'acord. Amb torró de xocolata. ¿Tienes espátula? Sí, la grande. Llavors el que fem és apretar perquè s'enganxi una mica i donem una volta. Més voltes no, perquè si no Está limpio. tindrem massa pa pessic. O sigui, d'aquest tall ens en surten dos, gairebé. Els cantons. Aquí el que fem és tapar-ho. ¿Allá? I lo ponemos aquí, sí. Val? Ja el tindríem fet. Val? Vull dir, una cosa senzilla, fàcil i aprofitarem total a tope. I a part que està boníssim. No, tenim una gana ara mateix, oi? Que ens hi tiraríem sobre. Ara, per exemple, com podem decorar això o com podem fer-ho? Hi ha moltes maneres de fer-ho. Nosaltres us ensenyem una manera senzilla i fàcil. El que és el sucre glaç, que el sucre glaç és senzillament a casa per fer-lo, és agafar sucre, el poseu a la batedora, el tritureu bé i ja tenim el sucre glaç. El coleu per un colador i tenim sucre glaç. I ara traiem això, tapem aquí, Fem l'altra meitat. Molt fem bé. l'altra meitat. Vale. I ara agafem fruits vermells, nosaltres hem agafat una mica de fruits vermells. Molt bé, perquè li dona frescor, no? Equilibra també. Como la verdura de antes, ¿no, Alejandro? Ya. Claro, Ya te conozco ahora, es nutritivo. por supuesto. I dona color, no? És veritat, dona textures diferents, perquè venim d'una cosa molt tubeta, no? I llavors anem a la fruita, també. Sí. Penseu que és tot torró, és dolç, consistent, llavors és important tenir aquest tot.
Le vamos a colocar unas avellanas que hacemos en el restaurante, garapiñadas. He fet unes avellanes garrapinyades, però podem fer avellanes garrapinyades, podem fer ametlla. Al final és el que tinguem o el que deixem de tenir Les galetes a esmicolades, casa. no? Qualsevol coseta. Molt les bé. galetes esmicolades. Segons la traça, la paciència, no? Els gustos. Ah, I aquest toc nadalenc final. Sí, al final aquí, bueno, nosaltres perquè fem... No, és més complicat això de fer, però és un toc que quan la gent ve a disfrutar, doncs, bueno, amb aquestes festes doncs és d'agrair, no? I res, aquí tenim, doncs mira, el braç de gitano. Bueno, braç de gitano, o com hem dit aquí. Doncs, si hem dit el braç de torró, El amb braç nata de i torró, cacau. vale, amb nata i cacau, una mica de rapenyada per donar-li el top cruixent i a partir d'aquí, doncs, bueno, la llibertat per pensar i el que tinguem a casa, doncs, per fer-lo com més ens agradi o amb el que tinguem. Doncs ja tenim el fi I de res. festa, aplaudiments, perquè amb no. això acabaríem aquest show cooking, aquesta demostració culinària de dissabte de Nadal, com l'hem anomenat, amb en Jordi Esteve, xef i propietari del restaurant Nectari de Barcelona, i l'Alejandro Torres, membre de l'equip d'aquest establiment barceloní. I res, bones festes molt a tots bones i totes festes. i gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. buen día y buenas fiestas.